Les muntanyes de Salt formen part del paisatge de la comarca del Bages. Els organitzadors del campionat Maki, en concret la cursa Bell Race, han tingut la iniciativa de fer pujar els atletes a dalt d'aquesta muntanya, a Sallent. Això ens ha permès disposar d'unes imatges inèdites molt boniques que ens han cedit els organitzadors i que les hem convertit en aquest vídeo musical que serveix per acabar aquesta edició del Targeta Taronja. Us esperem la setmana vinent. Moltes gràcies, adéu-siau, bona setmana.